Clar, és molt difícil d'apreciar. En carrera ja et dic jo que l'he vist accelerant molt ràpid. No estava allà darrere? Abans no pots comparar, perquè abans l'he fet... Ara l'he fotut casa, tot i tot. Hòstia, és que ha anat molt ràpid, eh? Jo tinc la sensació que si no has de molta pes al principi tindràs mando de cua. Perquè fot un flux, l'Eric que flipa. Que si ens podem estalviar. No, és que està darrere, sembla que està darrere una 320 i si hi ha un aire davant d'ell, però... S'allarà. És que té molta més aire. Plantet, eh? Calma... Aquí coordinant, no? Queda una passada de prova. I tu tango? Touch and go. Touch and go, no? Què? Qualsevol feia som el 32. No. Hola, Quim, com vas? Sí, ja estàs? Què, vens cap a Castellà o què? El Martí està fent touch and go. Eh? Vens a Castellà i fem l'últim vol o què? Que tenim tots els panes de ronda. Tenim bateries i de tot, home, estem aquí igual més vida. Encara queda una hora de sol. Ahora lo voy a volar yo. Hem fet 3 vols i ara estem volant amb la 15-4, i vola molt bé. I l'avió ja està... Sí, l'avió ja està trimat i a la cua ha sigut la clau aquí. L'avió vola molt bé, molt estable. El Martí ha pogut assajar bastant, els vols que està fent els està fent llarg. Perquè si vols nosaltres ens quedem aquí més i fem un vol amb tu. Escolta, no, digue-li que porti la mànega descarregada, eh? Tu truca al Sergi i vines cap aquí. Vale, vinga, fins ara. Sí, provem pèrdues, Sí, tio. prova una. Hauràs d'anar ràpid, no?, per entrar en pèrdues, si tens poc mando. Pregunto. Pregunto. Què faràs? Picaràs i pujaràs o què? El Grenc, per favor. No pot ser que ens en perda en aquest partit. Barrena. Ara. Fotut l'ala. Eh? Fotut l'ala. Què què? T'ha picat l'ala. Que és una figura, no? No, ha picat l'ala. És barrent. No, entenc. Sembla que és l'ala dreta, la que ens omple de mà. Està disfrutant el Martí. Home, després del que va passar, no? A més, el vídeo no la fan per aquí. Tampoc el desenvolupar. Bé, no. Vale, perdó. Perquè així... Assegura't, eh? Sí, té una bona senda. Posem un res, o? És que mira, l'ús. Que ràpid que va. No!